était une fille tout en talons aiguilles. Il était une fille tout en talons aiguilles. Pocs minuts i seran la una de la tarda. Seguim en directe a Canal Terrassa Vallès i la Ràdio Municipal de Terrassa. D'aquí una estona desvetllarem això de la llegenda de Sant Jordi. Aquest historiador, el Marc Ferrer, no cal que posis tan seriós el d'historiador. Però sí que, d'alguna manera, doncs clar, potser doncs algú s'endurà una decepció. Probablement, probablement. Ah, va de xulito, a més, eh? Va de xulito. Escolta, em permets que regali una coseta que tenim de Yumi? Sí, podem regalar? Sí, sí. A veure, qui vol una ampolla de vi? Bé, bueno, clar, si dic qui vol una ampolla de vi sona molt malament, però és que és una ampolla de vi, una ampolla de vi i una rosa de xocolata. Aviam, busquem una voluntària o voluntari. Aviam, vingui, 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 senyora, cap aquí. Vingui, cap aquí, vingui. Vingui, vingui. Sembla que el percentatge de moment de coses que hem regalat són senyores, no? Sí, vingui cap aquí. Què tal, com estem? Bé. Sí? Com es diu? Com es diu? Angelina Torrents. Angelina Torrents, molt bé. El DNI? Bueno, no cal, el DNI no cal. Si ho vols, te'l porto. No, no, no cal que m'ensenyi. Escolti, Angelina, tinc un regal per vostè. Sí. A veure si em podeu ajudar, sisplau, companys, Marc, a donar una ampolla de vi a aquesta senyora. Que on la tenim? Darrere. Sí, aquí mateix. Molt bé. Fantàstic. Doncs miri, una ampolla de vi i una rosa de xocolata que s'ha d'afanyar a posar-la a la nevera, si no es trobarà el palillo només. No, però és un obsequi que gràcies a Yumi, que està al carrer Colom 78, li fem doncs entrega. Al carrer Colom 78 de Terrassa, d'acord? Està contenta? Sí. Va una mica carregada, eh? Sí, i tant que sí. Ha comprat el llibre? Ara encara, ara. Però veig que ha comprat moltes roses, eh? Sí, molt bé. És que tinc una neta i una filla i una per mi. Ho hem de repartir, això. Molt bé. Fantàstic. Doncs que passi molt bona diada, que vagi molt bé. Ja sabeu que també tenim un sorteig, Marc, tu pots participar, si vols, un sorteig de l'hotel La Mola, un sopar per dues persones més nit d'allotjament, per dues persones, evidentment. No és allò que et quedis a la nit i després diguis, no, tu marxa. No, no. O sigui, tot és per dues persones, que inclou esmorzar, a més un circuit spa i una sessió d'Alpha Share. Que això, clar, cada vegada que es diu, dius, ostres, sona bé. I és molt xulo, perquè estàs allà amb una càpsula, relaxat, la mar de bé. Jo ho he mig provat. Dic mig perquè una mica més m'hi quedo allà. Però qui vulgui, doncs, tot aquest gran pack de l'hotel La Mola ha d'omplir una butleta, butletes que trobareu per aquí, que l'estem ensenyant per aquí, les butlletes. Heu d'omplir les butlletes d'una manera molt fàcil, heu d'omplir el nom i cognom i quatre dades més, i simplement fent d'aquesta manera, doncs omplint aquesta butlleta, entreu en aquest sorteig que donarem a conèixer el guanyador aquesta tarda al programa de la Mariona Tomàs fent un sorteig. Eh? Per tant, ompliu la vostra butlleta i així podreu entrar en el sorteig de l'hotel La Mola. Ara sí, va, que tinc ganes que desvellis això de la llegenda de Sant Jordi, Marc Ferrer, historiador. Va, vinga, bueno, som-hi. Per començar, hauríem de destriar quins elements componen la llegenda. Sí. L'element principal seria Sant Jordi. És real o no és real Sant Jordi? Va. Hi ha indicis que poden indicar la seva realitat i altres indicis que poden dir que és un personatge bastant fictici. Per Marc, començar... t'estàs passant, eh? Perquè aquí muntarem un pollastre, eh? Sense mal negoci pique, eh? O sigui, Sant Jordi pot ser que no existeixi? Exacte. Aquest personatge neix... Bueno, les dates de naixement està sobre el 275-280, fill d'un militar romà que es deia Geronci, sí. Que mor jove i deixa el nen a la custòdia de la seva mare. La seva mare era una cristiana palestina i forma Sant Jordi en el cristianisme. Fins aquí és una època de persecucions i tal, s'entén potser el mite de la història, la llegenda. D'acord. El nano aquest, el tal Georgios, per l'ascendència grega, sí. Creix amb la carrera militar. Amb força èxit perquè ascendeix fins a tribú i fins a guàrdia de l'emperador Dioclecià. I aquí és quan es lia el tema. Dioclecià obliga el culte a rendir culte al déu Apolo. I els cristians es neguen. Atenció, de moment encara no ha sortit cap drac, eh? Els cristians es neguen, sí. I Sant Jordi, com la seva base era cristiana, es nega a abjurar del cristianisme. Aquí entra el martiri de Sant Jordi. O sigui, Sant Jordi,
es nega el cristianisme, per tant... No, es nega a abjurar el cristianisme. Vale, o sigui, es manté ferm. Amb dos collons amb, sí. amb el cristianisme. Sí, sí. L'acte del martiri diu que va ser desgarrat amb ganxos de ferro, els budells esbudellat i li van ficar sal, o sigui, coses d'aquestes interessants. No, molt interessants, sí. Com no es moria el decapitant el dia de Sant Jordi de l'any 303. Directament. Què hi ha de cert amb això? El cert és que Dioclecià va fer una de les persecucions de cristians més dures de la història del cristianisme, que dura des del 303 fins al 311. La figura de Sant Jordi pot significar la lluita dels cristians contra l'opressió de l'emperador romà i del paganisme. No obstant, hi ha una dada que pot indicar que Sant Jordi va ser una figura, no amb tota la parafernàlia... Ara aquí ve el titular. Pot ser una figura en certa part real, perquè l'emperador següent, Constantí I, que amb l'edicte de Milà el 313 promulgaria el cristianisme a l'imperi romà, per notícies de peregrins sembla que una població que es deia Diòspolis, ja amb el seu mandat ja hi ha una església on hi ha la veneració a aquest sant. Per tant, el que no quadraria, si fos un personatge mític, és una veneració tan... a primera hora, per dir una manera, tan de primer moment. No obstant, Sant Jordi vindria a ser canonitzat l'any 494 per un papa que es deia Geronci I. Devien ser amics. Exacte. Devien ser amics. Han passat uns quants anys, han passat uns 100 anys. La cosa s'ha suavitzat, diguéssim. Exacte, però aquest papa diu una cosa interessant. Diu, és una personalitat digna de lloança i digna de veneració, de la qual els seus fets només els coneix Déu. Què vol dir? Que no s'ho creu. O sigui, directament, eh? Exacte. A partir d'aquí, ja es manté el culte... O sigui, m'estàs dient un moment, que va ser canonitzat sense tenir en compte si havia fet proeses per a ser sant o no? Sí, totes aquestes proeses. Sí, bueno, però encara aviam, no ha matat tampoc, cap drac. Però aviam, comparat amb els sants, diguéssim, que es coneixen ara, no? Miracles cap. Sí, es va mantenir amb el cristianisme i ja està, no? El martiri, a les fonts més extremistes, diuen que va durar 7 anys. El més prop és que fos un dia o dos. Bueno, però segurament. Ja és prou. I el que passa amb el temps, que es va... No? La història va agafar més volum. Volada. A partir d'aquí, hi ha constància d'aquesta... que és un personatge que té molt impacte amb els cristians, però no només amb els cristians. Per exemple, a les creuades es dona el fet curiós que els cristians es consignen a Sant Jordi, però els palestins i els musulmans també, perquè fan una barreja... M'estàs complicant, Marc? Sí. Sí. Que li diuen al-Hadar, que ve a ser el verd. I és una barreja entre Isaías, un profeta musulmà que li deia Albert, i Sant Jordi fan aquesta figura. Per tant, els dos estan conjurant el mateix personatge. El drac, on apareix? Ara, aviam. El drac apareix, comencen a haver-hi constància cap al segle IX, a partir de les cròniques que fa un monjo irlandès que recull les llegendes sentides per un bisbe gal amb peregrinació a Palestina. O sigui, m'han dit, dit de 45.000 veus. Vale. I això, la primera constància és el segle IX. Però al segle XII, un bisbe de Gènova recull en un llibre que es diu La Legenda Sanctorum, o conegut habitualment com a Llegenda Àurea, que fa vides de sant en plan d'Action Mens. I recull la llegenda del drac i Sant Jordi. I la situa a l'actual Líbia. Per tant, de Montblanc, res. Ja està. O sigui, on passen els fets, fora. Montblanc, fora. Exacte. El que passa és que aquesta llegenda es va extenent per tota la cristiandat. Però, per tant, ja tenim una cosa descartada. Montblanc, fora. Fora. Ja està. Després, el drac.
El drac... Bueno, i el Sant Jordi semidescartat, també. Exacte. Com a sant. El drac apareix amb aquesta llegenda, que és la llegenda clàssica amb diferents matisos del rei que ha de donar la princesa al drac perquè el drac deixa de fer maldat als cultius i a les viles i apareix un cavaller que allibera el drac. ¿Vale? Aquesta llegenda no és cristiana. Aquesta llegenda tenim potser el precedent més primerenc, el trobem a Sumer, amb la figura del déu Enki. És un déu que lluita contra un monstre també per salvar una princesa. Però és que trobem paral·lelismes amb la llegenda de Samsó, trobem paral·lelismes amb el Sant Miquel Arcàngel, trobem paral·lelismes inclús amb la figura de Sant Jordi, amb la imatge, amb un déu frigi, que és de Capadòcia, que és l'origen de Sant Jordi, que es deia Sabasi, perquè també se'l representa lluitant contra un drac i amb un cavall blanc. Per tant, és un poti-poti de... Ai, escolta, ja m'han passat les ganes de celebrar el Sant Jordi. Ja és... Exacte. No, fixa't tu, i nosaltres que inconscients de tota aquesta història, però t'has remuntat a milers d'anys. Sí, home, parlem de gairebé 1.700 anys. No, i te n'adones també que d'alguna manera estan celebrant el Sant Jordi sense saber la història. Exacte, totalment. No, o sigui, acaba sent un Sant Jordi comercial. Exacte. Doncs Marc, moltíssimes gràcies per acostar-nos a aquesta història del drac de Sant Jordi, que bé, ja no hi crec ni amb el drac, ni amb Sant Jordi, ni amb res, ja no? Però igualment comprarem el llibre i la rosa, no? Exacte. Va, com a dada, sí? Els dracs es venien a l'Alexandria. Eren caps de cocodril. Doncs mira, Marc, com que m'ha agradat aquesta història, mira, et donaré un llibre d'un gran filòsof, que és el senyor Buigas, que sap molt, com tu, jo crec que sap més que tu, és el llibre del Barra Lliure, de l'espectacle pensador de Barra Lliure, una conversa que té amb Toni Clapés i que segurament t'agradarà. Gràcies, Marc, per venir. Per cert, estic encuriosit perquè aquí hi ha un cotxe que fa estona que està mal aparcat. Aviam, Marc, tu saps alguna d'aquest cotxe? És que aquí no es pot aparcar els cotxes. Qui ha aparcat aquest cotxe aquí? Aviam, el responsable... Ah, vine. Ets tu el responsable? És teu el cotxe? Espera que encarrego la paradeta. Sí, hola, Joan. Joan, no? Correcte. Puja. Joan, el cotxe és teu, eh? No ben bé. No, bueno, és que el cotxe no es pot aparcar aquí, eh? Que ho sàpigues, estem fent un programa en directe, vull dir que no... Mala sort. Ja. A mi m'han dit que el posés. Ah, qui t'ho ha dit? No. T'ho ha dit la comercial de la tele? Llavors sí que pots aparcar, i tant, no faltaria més. I escolta, i si necessites espai, traiem la tarima, eh? Vull dir que el que faci falta. No caldria. Ah, vale. Escolta, quin cotxe tenim aquí, aviam? Un Hyundai, un i30. Un i30, molt bé. I quines prestacions té? Bueno, aquest en concret és la nova sèrie Go Brasil, s'està publicitant, Hyundai és sponsor de la FIFA, per tant, com ja és any de Mundial, Hyundai i30, Go Brasil. No, fixa't tu si és bona persona el Joan que anava a donar la clau i tot, eh? No, que es nota que no és teu, eh? Això mateix. Escolta, Brasil pensant en el Mundial ja, no? I tant, sempre. Hyundai sempre, patrocinador oficial. Molt bé, fantàstic. Per tant, si voleu anar al Brasil, que millor amb un Hyundai. Escolta, deixa'l aquí, doncs. Deixa'l aquí, que després aniré a donar alguna volta. Gasta molt? No, poquet. Molt poc. Sí? Motor gasoil, consum molt baix, molta fiabilitat, molta seguretat, qualitat-preu immillorable. Molt bé. Té clàxon? Sí. M'interessa. M'interessa. Sí, quin so fa? Com? Un mec-mec normal? Un mec-mec normal. Són la canya. Són la canya, aquests cotxes. Molt bé. Doncs... Si el necessites personalitzat, el personalitzem, eh? Sí, el clàxon també? Si és necessari. El que faci falta, no? Faci falta. Molt bé. I gran espai pel que veig, no? Gran espai. Sí, senyor. Doncs fantàstic. Moltíssimes gràcies. Els colors també els podeu triar, eh? Si voleu un rosa fúcsia, també, no? El que calgui. Molt bé, doncs moltes gràcies, Joan. Nosaltres fem una pausa, de seguida tornem per veure quin aire i què respira a la plaça Vella, que també hi ha paradetes, que tenim allà el Quico Simó, també tindrem el Tomàs Pardo fent recomanacions de còmics i moltes coses més. Què no tenim? Ah, el tirem ara? El tenim allà? Sí? És que clar, paguem el satèl·lit. Podem connectar en directe doncs, amb el Quico? Sí? Doncs el tenim a punt, doncs va, endavant. Doncs Quico Simó des de la plaça Vella ens comentarà les novetats de llibres i parades que hi ha allà i a veure si troba algun escriptor o escriptora. Endavant, Quico, bon dia. Doncs som aquí a la plaça Vella, al Centre Neuràlgic de la Literatura, aquí a Terrassa, avui, dia de Sant Jordi. Ens disposarem ara a entrar a la plaça, que està plena a vessar. I per començar, per introduir-nos una mica a la literatura, parlarem amb un dels llibreters. Concretament parlarem amb el Marc del Cau Ple de Lletres, de la Casa de Llibre. Marc, hola, bon dia. Hola, bon dia. I bon Sant Jordi. Com està anant la jornada? Bueno, de moment molt bé, el temps acompanya,
que és un dels factors que més pot alterar aquest dia. I el tema de ventes pues, també està acompanyant en principi. La gent està animada i va sortint al carrer i va mirant i va comprant. Molt bé, encara és una mica d'hora per dir quins llibres són els més venuts, però ja t'hem demanat que ens preparessis una mica el que pot anar per bon entrar els trets. Què ens pots explicar? Bueno, us he apartat alguns dels que considerem que poden sortir com a més venuts durant el dia d'avui. En primer lloc, L'amor contra Roma, de Víctor Ameda, que és una història sobre un iber que va al Roma, a l'imperi romà, a l'època de primer segle després de Crist, en els primers anys del primer segle després de Crist, i bueno, ja conviu amb tot el que és l'època històrica de l'adveniment de l'imperi, l'Octavi, etc. Aleshores, pues una mica tracta sobre aquest tema. Molt bé, què més tenim, aviam? Nosaltres tenim el Care Santos, Desig de xocolata, que és el Premi Ramon Llull d'aquest any. És una autora en català consagrada que, bueno, ha tret aquesta novel·la, és la història de tres dones que estan lligades per el que és la xocolata, la fabricació de xocolata i tal. Després tenim Marta Rojals, amb L'altre, que és la seva segona novel·la, és una autora molt, molt dinàmica, molt fresca, que retrata molt bé el tema, la crisi, la Catalunya actual, la societat d'avui en dia, i és molt recomanable també. Martí Gironell, El primer heroi, que és una història una mica sobre la prehistòria, aquí ubicada el que és Catalunya, quan òbviament encara no era Catalunya, i narra una mica doncs, les dinàmiques de les poblacions prehistòriques. Aquest és el segon llibre d'aquest autor, L'alfabeta que va salvar un país, que és el segon llibre de l'autor de l'avi que va, l'avi de 100 anys que va sortir per la finestra. És també molt interessant i és molt, és irònic, és àcid, és una crítica una mica a la societat també. Els ambaixadors, que és novel·la històrica, és política ficció sobre Catalunya independent abans de la Guerra Civil i durant la Guerra Civil i la Segona Guerra Mundial. I per últim, el 1714 entre dos focs, que també és una novel·la històrica sobre la Guerra de Successió, el setge a Barcelona, que està tenint bastant èxit. De fet, tota aquesta temàtica, diguéssim, nacionalista, sobiranista i referències a 1714, aquest any han sigut una mica una constant, no? Sí, és un constant, hi ha molts títols de política, sobretot, sobre aquest tema, i sí, realment és una temàtica que surt molt, no només en novel·la, òbviament, sinó que en política, en assaig. I bueno, aquí a la parada, de fet, ahir va ser bastant impressionant el volum de ventes, perquè amb la Setmana Santa ens va tallar molt, normalment el Sant Jordi s'allarga durant una setmana abans, i al caure de Setmana Santa pues, ha sigut bastant més fulminant l'afluència de clients, i ahir vam inclús haver de retocar llibres de parada que teníem assignats per poder anar a vendre-ho a tenda. Molt bé, Marc, doncs gràcies. Deixa'm acabar amb una pregunta molt breu. Sant Jordi, festiu o laborable? Millor laborable. Laborable millor. Sí? Molt bé. Sí. Doncs gràcies i que acabeu de passar un bon dia de Sant Jordi. Gràcies, gràcies Marc. Fins ara. Doncs ja ho veiem, aquí uns quants llibres que ens han seleccionat aquí a la Casa de Llibre, al Cau Ple de Lletres. I ara intentarem, perquè no serà fàcil, creuar unes passes d'aquesta plaça vella. Intentarem entrar, perquè de fet estàvem encara a l'accés, i intentarem anar a conèixer autors locals, concretament anirem a la parada de l'Ateneu Terrassenc, on tenen l'habitual selecció d'autors terrassencs. Estem intentant passar, arribarem, suposo, fem el que podem. Com veiem, el temps acompanya i, com ens deia ara el Marc, el fet de ser un dia laborable sembla que sempre ajudi més a que s'animin una mica les vendes. Bueno, tenim aquest espai alliberat. I ara sí, anem aquí cap a l'Ateneu Terrassenc i... Bon dia! Aviam, fem aquí una crida, aviam si ens fan una mica de gas. Agafem per començar la Sílvia Alcántara, que ara la tenim parada, que d'aquí 5 minuts la trobarem, suposo que signant. Hola, Sílvia. Què tal? Escolta'm una cosa, tu ets una autora tardana, sempre ho has dit, que has començat a escriure tard, però des que ho has descobert, veiem que no pares, eh? No paro. És que ara el Sant Jordi ja em va començar ahir, em continua avui i fins divendres al vespre no se m'acaba, perquè he d'anar en tants llocs que ho he de repartir una miqueta. Com vius el Sant Jordi, tu, habitualment? Jo el visc, doncs, amb molta felicitat, amb molta alegria, només hi ha la preparació que es fa, això del fet de parlar de llibres,
i de que tothom recomana llegir i llegir, que potser és una de les coses més importants, doncs és que ho visc amb molta felicitat. Algun llibre ja tens comprat o pensat o una recomanació que faries? Sí, jo he comprat i el recomano a Llogaret, que l'ha fet a l'editorial 1984, que és del Follner. I ara em sembla que té intenció de fer tot el... Hi havia tres de llibres d'aquest autor i els té la intenció de recuperar-los tots tres. És un llibre molt interessant i que d'una gran qualitat literària. Molt bé, estaràs signant llibres una estona aquí, no, suposo? Sí, aquí al matí, tot el matí estaré aquí. Molt bé, per acabar una pregunta, que és una petita enquesta ja personal. Sant Jordi, laborable o festiu? No, jo penso que laborable va més bé perquè la gent s'esforça molt. Jo em fa la pena que si fos festiu, la gent faria allò que fa dels ponts i no hi hauria gent. Tinc aquesta sensació, eh? Molt bé, amb això coincidim. Gràcies, Sílvia, i que tinguis bona dia de Sant Jordi. I tenim allà al costat, passarem cap allà, potser millor, tenim el president de l'Ateneu, el senyor Josep Coromines. Bon dia, senyor Coromines. Bon dia. Aquí a l'Ateneu, de fet, sempre heu fet una mica de difusió, promoció de la literatura local, no? Com la tenim? Bé, jo crec que bé. La parada aquesta de l'Ateneu és una parada una mica especial, perquè és precisament dels autors que han presentat els llibres a l'Ateneu, i evidentment tots els que trobem de Terrassa sempre els convidem a venir, més alguns altres que també col·laboren amb nosaltres, i això fa que sigui una parada una mica especial. No són llibres de difusió àmplia, però crec que és molt interessant, i sobretot els autors locals, doncs, que estan participant activament en la tasca de l'Ateneu. Sempre parlem d'autors locals, però els autors locals són realment coneguts? La gent ve a buscar autors locals? Quin tipus de gent busca autors locals? La gent gran? Coneix una mica tothom? A vegades costa, però jo crec que el fet que hagin presentat els llibres abans a l'Ateneu i per tant s'ha fet una certa promoció fa que hi hagi gent interessada després en tenir-los. I sí que hi ha gent que ve a buscar directament aquests autors que s'han presentat a l'Ateneu. Molt bé, alguna recomanació per aquest Sant Jordi ens faria vostè? No, aquest any fonamentalment el que hi ha són llibres en relació al 2014 i el 1614, no? N'hi ha uns quants per aquí que jo crec que tindran cert èxit. Molt bé, acabem. Tenim aquest que fa poc, que es va presentar, que és un estrany, Flamenc amb Terrassa, eh? Vull dir que és un llibre molt particular, vull dir, no sembla que sigui una cosa adient i en canvi doncs té cert èxit. Molt bé, una aposta diferent. Acabem amb la meva enquesta particular. Sant Jordi, laborable o festiu? Laborable. Laborable. Molt bé, sembla que hi ha bastant consens amb aquest tema. Senyor Coromines, gràcies i bona dia de Sant Jordi. Gràcies. Doncs ara el que intentaríem és buscar algú que hagi comprat algun llibre, perquè hem parlat amb llibreters. Ah, mira, aquí tenim una parella. Bon dia. Bon dia, bona hora. Hola, bon dia. Que li podem fer una pregunta, i tant, sí, oi? Que té llibre, vostè, de Sant Jordi? Sí. Què ha comprat o què li han comprat? No, ja fa temps que el tenim a casa. Ah, no l'ha comprat avui. No, vostè aprofita el temps per no fer cues, no? Quin llibre té o quin llibre ens recomana? No me'n recordo. No me'n recordo. Dio. Però se l'ha llegit o no? No, llegeixo molt el diari, però llibres pocs. Bueno, llegir diaris ja és un què. Doncs molt bé, que acabin de passar una bona dia de Sant Jordi. Sí, bon dia. I aviam si trobem, busquem algú més que hagi comprat algun llibre i donarem la connexió per acabada. Aviam, anem cap allà. Ah, aquí, aviam. Bon dia, perdoni. Vinga cap aquí, no se'ns en vagi. No, primer que s'esperin. Quin llibre ens recomana per Sant Jordi? Ui, no m'ho digues perquè en recomano molts. No ha comprat res encara? No, encara no. Tots els llibres, tots són bons per llegir. Avui dia i tots els dies de l'any, però avui especialment, però tots els dies de l'any s'hauria de llegir. Jo recomanaria, jo confesso que ja sé que no és d'aquest any, però Jaume Cabré és molt bo per llegir en tots sentits. Molt bé, ens quedem amb aquesta recomanació de que sempre s'ha de llegir tot l'any. I vostè, què ens diu? Igual, s'ha de llegir tot l'any i comprant llibres tot l'any. Potser avui el llibre del Santi Vidal, Jaume Cabré, el Victus, llibres una mica més clàssicots, però i també algun de més seriós, com el Dret de la Llibertat. Molt bé, doncs moltes gràcies. I ara, per acabar, agafaríem algun nano d'aquí. Hola, nois. Aviam, que teniu llibre? No. Encara no teniu llibre? No.
que us en comprareu algun? Teniu previst comprar algun llibre? Bueno, sí. Algun concret o encara no sabeu qui? Jo volia comprar un del Naruto, de Naruto. Molt bé. Quin llibre és? No sé, és un Naruto que estava allà, però necessito diners, però res, ja m'ho compraré un altre dia. Molt bé. Algú més té llibre preparat? Teniu algun que vulgueu? Quin vols? El Digues el Foraster, de Quim Masferrer. Molt bé, veig que ho teniu bastant clar. Doncs que passeu de passar, que veu de passar una bona dia de Sant Jordi. Gràcies. D'acord? Doncs bueno, nosaltres ho deixarem aquí. Ja veieu que l'ambient està esplèndid avui, amb aquest sol que ens acompanya. Ja veu que hem fet aquesta petita enquesta, que jo m'hi sumo, amb l'aposta aquesta de, que Sant Jordi ha de ser dia laborable, no pas festiu, que ja veieu que tot i ser laborable, això està a petar. Doncs fins aquí aquesta connexió de Sant Jordi. Bona dia a tothom. Doncs gràcies, Quico Simó. Ja veieu que hi ha un ambient bestial a tot arreu, a la plaça Vella, sens dubte doncs és on hi ha més paradeta, on es concentra més paradetes de llibres. I clar, nosaltres hem rescatat el Tomàs Pardo. Tomàs, què tal, com estàs? Què tal, com anem? Bona tarda. Igualment. I ens has portat una selecció de còmics que també són presents a moltes de les paradetes de llibres. I tant. Llegiu llibres, però també llegiu còmics. Clar, llibres, llibres. Còmics per totes les edats, també. Per totes les edats, sí. Molt bé. I que en donarem. Qui vulgui còmics, que estigui pendent, què necessita? Bueno, tu ve recomanant i després jo busco. Vale, perfecte. Cada any ho fem així, això, aviam com sortirà. Vinga. Mira, primer portem un de superherois, però diferent a la resta. Tan diferent, que va durar 15 números i van tancar la sèrie. Ah, està bé, molt bé. Però realment la sèrie és molt bona. El que passa és que no estan acostumats a un personatge que sigui tan estrany. I el protagonista no és el típic tio Catxas, no? Sinó és un senyor ja, un senyor no, és un noi jove, de 30 anys. Bueno, una mica entradet, diguéssim. Entradet en can, sí, però en sobrepès, ha tingut un infart i tot, fuma, té tots els vicis normals. Mala vida. Tota la vida sedentària. Està espatllat. Sí. Però arriba una cabina telefònica que, marcar-se el número, que en aquest cas és Hero, agafa poders, però són poders molt raros. Molt és el capità en Ximenea, es transforma en gos que llança missils. És un còmic estrany, però a la mateixa vegada és molt original, molt recomanable, molt divertit, i és completament diferent de tot el que hem vist fins ara en tema de superherois. Ja dic, no ha funcionat, però el mercat està pensat per a un altre tipus d'herois normals, i la família Batman... És mediàtic, diguéssim. Sí, exacte. Ei, mutants i companyia, però aquell, ja dic, és molt recomanable i molt divertit. Molt bé, doncs aquest el sortejarem per aquí, edat, més o menys. És per major de 15 anys. Majors de 15 anys. Doncs va, algú major de 15 anys que el vulgui, doncs que s'acosti aquí al Raval de Montserrat, que el donarem. Va, què més? Brujeando. De tothom sabem la tírria que tenen les bruixes a les fades. Oh, això, de tota la vida. De tota la vida. I què passa aquí? Una fada petitona, una nena fada, una fadeta, s'escapa del seu castell i va parar a una casa de les bruixes. I les bruixes l'adopten. Però clar, no fan, són unes bruixes una mica amargades, una mica sempre rondinaires, i en aquest cas troben una mica de llum dintre de la seva vida. Està bé. És un còmic francès, però autors fet per autors espanyols. Pel Juanjo Guarnido, que treballa per Disney, fa també la sèrie Black Sad, que és una sèrie molt bona. Aquí té un altre tipus de registre de dibuix. Però per edat... Són per nens. Per nens. Sí. Mira, allà tenim un... Nena? Nena, perfecte. Nena, molt bé. Doncs busca'm una nena. Aviam, qui vol aquest còmic? Una nena de 12... Mira cap aquí. Fantàstic, mira, ho hem trobat. Mira. És que clar, aquí estem rodejats de moltíssima gent. Hola, què tal? Com et dius? Sara, mira, posa cap allà que veurà tota la gent. Ara mateix estem en directe, eh? Sí. Tot Terrassa t'està veient, eh? Ja ho sé. I tot el Vallès també, eh? Escolta, mira, t'agrada aquest conte, aquest còmic, Brujeando? Sí. Pot agradar, eh? El Tomàs diu que t'agradarà moltíssim. És molt divertit. T'agradarà segur. Veus que bé? Sí. T'havien regalat un llibre o no avui? No. Doncs mira, ja en tens un, vale? Vinga, que vagi molt bé. Veus que bé? Vinga, ja està. Va, què més? Va, que ens atrapa el temps, Tomàs, sí, avui. El Rayo Mortal, de Daniel Cowley. És un còmic per adults, és tipus novel·la gràfica, el que estem acostumats ara com novel·la gràfica. És un personatge molt especial, és un noi jove que adquireix el poder gràcies al seu pare, que li dona una cigarreta, sí? I a la cigarreta fumant agafa poders. Caram. Jo no tinc clar si la cigarreta realment portava tabac dintre. Però realment... Tomàs. És un còmic molt especial, i tenint en compte, és un superheroi en un món normal, i quan tothom pensa, si tinc poders, què faré? Faré com Spider-Man, ajudaré la gent, o faré com Superman. Farà el que faria normal. Si tu tens poder, el que faria és treure benefici, i és el que fa aquest. I veu que el poder, no sempre, és un còmic adult,
molt interessant. Està nominat als premis de millor còmic estranger pel Saló del Còmic d'aquest any i molt, també molt recomanable per un públic adult. Doncs molt bé, fem un petit parèntesi perquè comuniquen que tenim l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart. Tots drets? No, home, no cal. Bueno, jo em poso dret perquè l'ha de saludar. Jordi, què tal? Com estàs? Bé, felicitats. Gràcies. Molt bé, el Tomàs Pardo, mira, que et cedeix aquest parèntesi. Pots seure, pots seure. Sí, no, no, intercanviem llocs, sí, intercanviem llocs per un moment. Seu, seu, Jordi. D'aquí una estona el Tomàs tornes. Què tal, com va? Com molt va bé. Aquesta diada? Gaudint de la diada. Què millor que celebrar el Sant amb tota aquesta gentada i a més a tu que t'agrada estar al carrer, no? En contacte amb la gent, ja és un dia normal, diguéssim, per tu. Tot i així, avui, de fet, és com si fos el Sant de tothom, no? Sí, també és veritat. Els Jordis estem de sort, però és una festa de tot el país. Clar, els Jordis ja us assegureu un regal, o sigui, un regal el teniu segur. No et pensis, a vegades no se'n recorda la gent. Què dius ara? No, perquè és una festa tan, no, tan ciutadana que la gent no se'n recorda els Jordis. Se n'oblida. Passa a vegades, això. Però bé, sí, si més no, sí que és veritat que és una festa per tothom, on tothom té llibre, tothom té rosa, o algun pastís, o pa de Sant Jordi, que també és molt, molt típic de Sant Jordi. Clar, jo t'he vist voltar ben d'hora al matí, per aquí, sé que t'agrada molt el carrer, estar a peu de carrer, és veritat, això no? Sona malament, això. No, però és veritat. Però quantes sabates t'has gastat ja d'ençà que ets alcalde? Sabates, unes quantes. Perquè, noi, et veiem per tot arreu, eh? Bueno, unes quantes, que tinc unes quantes còpies repartides per la ciutat, això no s'explica. No, és veritat que, a veure, un alcalde, ho hem dit moltes vegades, ha d'estar al carrer, ha de viure a la ciutat, ha de parlar amb la gent, ha d'escoltar, perquè tancat els despatxos, doncs poc podrem decidir, poc podrem millorar la ciutat, no? Per tant, és la feina que em toca i, a més, en un dia com avui, sobretot, és quan es viu més, no? Aquesta empenta que té Terrassa. S'ha de dir que ja des de primera hora del matí la gent de Terrassa ja ha sortit al carrer, és una festa, realment laboral, però, si més no, és una festa per tothom. On t'has pogut passejar, on has intentat bellugar-te per tota la ciutat? Sí, he estat per aquí pel centre, passejant per aquí les parades, comprant alguns llibres, algunes roses. He anat també a una festa al centre de dia Sant Jordi, que feien una festa amb els usuaris. He anat també a la residència L'Aurora i, bueno, i durant el dia doncs, seguirem participant i gaudint. Dius que has comprat llibres. Ara poso amb aquell compromís. Quin has comprat? Doncs mira, un que porto aquí, que és d'una autora terrassenca, la Tessa Julià, el cosidor de Rades. I amiga, amiga. I amiga. No l'he llegit encara, però m'han dit que està molt bé, està ambientat a la Terrassa als anys 60 i espero en pocs dies poder-lo devorar. Sí, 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 hi ha molt de Terrassa en aquesta novel·la, que està força bé. A més, estarà signant el Cau Ple de Lletres a la Casa del Llibre aquesta tarda. I a més, la Tessa l'he vist a voltar per aquí, vull dir que és un bon llibre. Algun altre més que vulgui recomanar? Bueno, jo penso que en el moment que estem, igual qualsevol de... Tampoc, García Márquez, que se mor aquests dies. Sí, i tant. Sí? No és per fer la pilota, Te'n vull regalar un, aviam. Ai, ai. És que potser ja el tens. Bueno, dos, que no sé si els tens, són terrassencs els dos. Mira, un és l'Antoni López, l'home dels ulls grisos, que per cert està treballant en una segona novel·la basada també en Terrassa. Explicarà un fet històric de Terrassa que diu que no se n'ha parlat gaire i que, de fet, ara està buscant editorial, però l'Antoni López és un voluntari d'Oconlliga on explica un testimoni bastant colpidor d'una persona malalta de càncer i que doncs, ha traslladat en aquesta novel·la barrejant realitat i ficció. Te'l recomano. Moltes gràcies. Per tu. I un altre, que és el Joan Turull, que és pastisser i ara se li dona per escriure. El tens, aquest? No, tampoc. Ah, veus. La vida d'un ignorant, on explica doncs, tota la seva trajectòria com a pastisser i que l'ha fet un gran professional i bé, ha creat un nom en el món de la pastisseria i també de la ciutat. Tant un com l'altre porten el nom de Terrassa, que això és important, no? És important. A més, en els últims anys, no, Terrassa doncs, tenim la sort de tenir molts escriptors i escriptores i cada Sant Jordi doncs, ho veiem aquest any amb la Tessa Julià o l'any passat també amb el Jaume Cabré. Doncs podem estar orgullosos de la cultura terrassenca, també. Fantàstic, doncs Jordi, et deixem, que sabem que tens l'agenda apretada. T'agraïm moltíssim aquest parèntesi per nosaltres i bona diada, que vagi molt bé. Gràcies. Nosaltres ara anem a veure com s'elaboren també les roses, les flors, gràcies a Arbert, que nosaltres tenim aquesta ambientació aquí tan verda, fantàstica, ja te la deixarem aquí, que queda molt bé aquí l'entrada, però si més no, que sí, veurem doncs, com treballen els companys amics d'Arbert amb aquest reportatge. Mireu. Som a la vigília de Sant Jordi i en aquesta botiga del carrer Cardaire ja treballen a tota màquina. Aquest mateix matí els ha arribat d'Holanda la comanda de roses de la variant Red Naomi. En preveuen vendre unes 800 com l'any passat i avui volen acabar el dia havent-ne preparat almenys 600. Prefereixo la Red Naomi, que a mi m'agrada molt perquè té molts pètals i s'obre molt bé. Dura quasi dues setmanes, que això no passa amb les roses normals, no es tomba
i aguanta molt bé l'aigua, i la fulla, inclús la fulla verda, és maca, o sigui, tota ella és molt maca. Després les de colors, com cada any, que no es venen tant, però sempre cada any augmenta una miqueta més. Aquest any hi ha la Rosa Catalunya, que és groga, és tenyida, groga i vermella, i les de colors. Sempre busca la vermella, sempre, sempre. És la que es ven millor. Les de colors, doncs, bueno, per una cosa, coses especials, clients especials, gent que vol canviar una miqueta, però sempre la rosa vermella. I ara també comença molt amb força el roser. El roser, pel tema ecològic, que no es mor, el pots tornar a plantar. Fa 3 o 4 anys, perquè va ser per Setmana Santa, va ser nefast. Tothom havia marxat. És el que passa, que quan és festa, doncs la gent marxa. Marxa. I després potser els llocs de costa, doncs, els hi va millor, però a les ciutats ens va bé que es treballi. Doncs per les empreses o per la gent que surt a passejar, el fas festiu aquell dia. Encara que es treballi, a la gent el fa festiu. És molt maco que es treballi. Les previsions, les mateixes de l'any passat, ja estaríem contents. Si podem augmentar una miqueta més, doncs més. Però les mateixes de l'any passat ja estaríem contents. Els preus de les roses d'aquesta floristeria oscil·laran entre els 4 i els 18 euros. Tot anirà en funció de la classe de rosa escollida i sobretot de les fulles ornamentals, que poden ser autòctones i silvestres o tropicals. Molt bé, ja veieu com treballen aquesta gent d'Arbert, que de fet ja han dit que aquí tenim roses d'Arbert que en donarem aquesta noia, vine aquí. Com et dius? Carla, molt bé. Mira, tria una rosa, la que més t'agradi d'allà, d'aquella galla d'allà. Va, quedem bé, no? Molt bé, aquesta. Vigila, no et punxis, eh? La pots treure? Veiem? Que Carla, oi? Carla, molt bé. Ja si la pot treure la Carla. Quina feinada que et dono, eh? Vine cap aquí, Carla. Què, has pogut o no? Sí? Vigila, no punxis, eh? T'agrada aquesta rosa? Sí. Ja m'olora? Olora. La rosa, olora. Què, fa bona olor? Sí. Ah, molt bé. Estàs contenta? Sí. A qui li donaràs? O te la quedaràs? Me la quedaré. Ah, mira-la. Molt bé, ben fet. Clar que sí, Carla. Doncs moltes gràcies. Doncs mira, veus? També està bé regalar roses, n'hem de regalar. Escolta, Tomàs, que ens han quedat a mitges, que tenim l'alcalde, l'alcalde Esquimana. Sí. I va, enllestim ràpid, que d'aquí una estona tenim una actuació en directe, no us la perdeu, aquí a la tarima de Genis. En exclusiva presentarem aquest grup, que ja ha fet algun concert aquí a la ciutat, però presentarem en exclusiva aquí a la tele, a Canal Terrassa Vallès i a la Ràdio Municipal de Terrassa. Vinga. Continuem amb fàbules. Vinga. No sé si et sona la sèrie Era una vez, que han fet a Antena 3, que bastava, són els personatges dels contes de tota la vida traslladats a la nostra època. S'han copiat del còmic, a més, veritat, i s'han estalviat pagar els drets i han fet un remake o una clavada per tot el morro. això es fa així. Al món de fàbules n'hi ha un problema, si tenen que marxar tots els personatges que coneixem, Ventafox, Blancaneus, el Llop, tothom marxa al nostre món i viuen aquí. El Llop no és tan ferotge com sembla i és un còmic molt recomanable, molt divertit. Porta ja unes quasi 150 entregues, tota pel mateix guionista, i és molt, molt, molt recomanable. Molt bé. Los Vengadores, superfamoso gràcies a la pel·lícula, ja ho eren abans, però en la pel·lícula ha sigut molt més. Aquesta és la línia infantil dels Vengadores, està basada en la sèrie de dibuixos de televisió. N'hi ha molta menys violència, els diàlegs són més per nens, és un còmic infantil perquè la gent s'acostuma a aquests personatges, però quan siguin grans continuen en els Vengadores per adults. Tot això ho podrem regalar per aquí, eh? Ho podem regalar, sí. Molt bé. I aquest? Aquest és especial. És especial perquè ho fa el Pinyol, que és un amic de tota la vida. Molt bé. És 1714, Baluard. Són els fets que tothom recordem. Ja no cal dir res més, ja no? Ja està. Però des del punt de vista del Pinyol, que és molt especial. I aquí tenim temes similituds en Acorralado de Rambo, que a més diu, ja avisa que està basada en aquest personatge. Sí, que no... a la història real. No és un còmic realista, sinó és un còmic divertit, és esbojarrat en referències a pel·lícules de tot tipus, d'arma letal, sobretot Rambo. Imagina't. I tot això en un personatge català. I a més està dedicat per nosaltres. Doncs escolta, abans de fer una... Està dedicat i tot? Sí, i tant. Així. Abans de fer una pausa, sortejarem... Home, gràcies per ser seguidor del Som Aquí, diu, eh? Molt bé, abraçada, molt bé. Cesc Pinyol, Cels Pinyol, que el tindrem en el programa algun dia. Edat, més o menys, aquest? Això ja és per gent més gran, més adulta. Sí. Encara que el dibuix
Vine, vine, vine cap aquí, sí. Com et dius? Josep, posa't dret, Tomàs. Josep, mira, que t'hi vist molt atent. Vosaltres també esteu molt atents, però el Josep també, déu-n'hi-do. Fem entrega d'aquest còmic, que segurament li agradarà també, segur, no? És molt divertit. Molt bé. És molt divertit. Sant Espinyol fa una gran obra, i és un autor que sempre ha fet còmics divertits, però per un públic més friqui, més... No, és veritat, i a més ho reconeix ell, i ho reconeix orgullós d'això. Doncs au, Josep, però ja està. És un còmic més adult i és un bon títol. Vinga, doncs ja podràs... Llegeixes còmics, sí, habitualment? Sí, sí, sí. Doncs mira, ja està, ja tens un còmic nou per llegir, gràcies. Fantàstic. Gràcies. I va, aquest de Los Vengadores, a qui li agraden els Vengadores? Per un nen. Qui li agraden els Vengadores? Vine aquí. Ràpidament cap aquí, com et dius? Ferran. Quants anys tens, Ferran? 8. 8. T'agraden els Vengadores, a tu? Sí. Sí, fa un sí. Vinga, per tu aquest còmic fantàstic, que segurament t'agradaran, perquè aquí hi ha la Massa, el Capitán Amèrica, i són tots, el Thor. Thor, Iron Man, Pantera Negra, i són tots els personatges que coneixem i els dolents que coneixem també. No els hi diguis als pares, que te l'han regalat. No els hi diguis, que el millor diuen, no, això no ho llegeixis. Oi, per què no? Llegeixes d'amagat. Escolteu, doncs fem una pausa, de seguida tornem amb bona música, amb el grup Genis, que el presentarem aquí en exclusiva, els tindrem aquí en directe i tocaran en directe, vull dir, no us els perdeu, perquè tenim corda per estona. Tomàs, gràcies. A tu. Gràcies per venir. Digues, una pausa i de seguida tornem. Una pausa i de seguida tornem. Vinga, fins ara.